Aprofitant la seva visita a Barcelona per presentar el seu nou llibre, l'expresident del govern, Felipe González, s'ha reunit aquest divendres amb l'alcalde Jordi Hereu en una trobada privada a les dependències municipals. González va presentar aquest dijous el seu llibre Mi idea d'Europa a la Llotja de Mar, on desgrana les seves idees sobre la Unió. Després d'una anàlisi de la situació econòmica actual, l'expresident va assegurar que Europa ha de fer els deures i promoure reformes estructurals per no perdre competitivitat.